cada vegada va de baixa. És a dir, cada vegada la gent es dedica més a carreres tècniques, tecnològiques, per tot aquest despuntar brillant de la tecnologia, de les tecnologies, i les humanitats, tothom ho sap, s'ha escrit a desdir sobre aquestes temàtiques, va de baixa. Malgrat tot, una societat només funcionarà si està consolidada amb unes certes humanitats, és a dir, saber literatura, història, geografia, llengües, gust per l'art, totes les arts pròpiament, diguem, les matèries humanístiques, perquè són matèries que van de dret a conformar l'ésser humà. Les tecnologies ens creen mitjans per treballar millor, mitjans per accedir millor al coneixement del món, però hi ha d'haver una base sobre la qual estudiar tots aquests elements, i sense les humanitats quedem orfes i quedem sense... ens falta un peu. Bé, al llarg de la història hi ha hagut, ha balancejat això, però avui dia tots els estudiosos del mite mateix comprenen bé que hi ha d'haver les dues, diguem, els dos elements lingüístics del llenguatge, no? El llenguatge mític i el llenguatge de la raó, del logos, que en diuen, no? El Lluís Duc de Montserrat precisament ha fet llibres, diguem-ne, importants sobre aquesta matèria, i ell mateix parla de la logomítica, que hi ha d'haver aquesta mena de necessària interconnexió entre la paraula, el logos, el llenguatge i la raó i els conceptes. Sense aquesta doble llenguatge, l'home també queda sense explicar. El llenguatge de l'home, que el llenguatge de l'home li ve donat. No naixem parlant, tenim paraules amb les quals emparaular el món, sinó que el llenguatge ens ve donat. Tenim una estructura nostra interior que permet aprendre'l, però les paraules ens venen donades per la comunitat on naixem. I la paraula, des del punt de vista creient, també ens ve donada. És a dir, tant les paraules com la paraula són un do. I aleshores, en la vida quotidiana, aquest llenguatge és del tot necessari. Sobretot si aquest llenguatge té també el coneixement i, diguem-ne, del llenguatge pròpiament simbòlic. No té per què ser així. És a dir, precisament, si es desvetlla el simbòlic, es desvetlla tot aquest llenguatge que conforma pròpiament l'ésser humà, la resposta ètica humana davant les qüestions normals de la vida i les vicissituds de la mateixa vida poden tenir una resposta de molta més qualitat si el llenguatge de l'home està màximament amplificat i, per tant, està fet amb una certa densitat. El llenguatge del simbòlic permet a l'home donar resposta a les qüestions de cada dia, el que diríem el llenguatge teodicei, que és una mica més d'allò, més especialitzat, ens permet la resposta amb més gruix.